Bon dia, amics i amics de Compromís. De nou, ací a Brussel·les, al Parlament Europeu, al vostre Parlament. Estem pendents de qüestions que s'estan decidint molt lluny d'ací, però que afectaran, sens dubte, la vida dels europeus i de la resta de la humanitat. Com acabarà, com acabarà aquesta cimera contra el canvi climàtic que s'està celebrant a Bonn, aquesta COP23? N'hi haurà, per fi, una resolució vinculant que obligui els estats que han participat a prendre mesures reals contra el canvi climàtic, a pressionar les empreses que contaminen, a canviar els hàbits de vida perquè aquest canvi climàtic no siga irreversible? Esperem que sí, perquè la situació és molt greu. Ja sabeu que durant el mes d'octubre al País Valencià les temperatures han sigut 2 graus més altes que les màximes registrades fins ara. Imagineu els efectes que aquest canvi tindrà sobre la nostra vida, l'agricultura, la capacitat d'abastir d'aigua a la població, la qualitat de la vida, el territori. Està en perill la nostra qualitat de vida, la dels humans, i això és molt perillós. Hem de prendre seriosament aquesta lluita, aquesta necessitat d'enfrontar-nos conjuntament al canvi climàtic. I per altra banda, a Göteborg, en Suècia, al nord, s'està portant a terme la cimera social de la Unió Europea. Els màxims dirigents de la Unió Europea es preocupen, des de fa molts anys no havien fet, per posar en marxa el pilar social, un pilar que garantisca treball de qualitat als ciutadans i ciutadanes de la Unió Europea i que a més garantisca protecció social. Ho hem dit moltíssimes vegades, sense aquest pilar social la Unió Europea no funcionarà. Ha estat abandonat i sembla que per fi comencen a adonar-se de la seva importància. Les primeres notícies no són bones. Mariano Rajoy, el president del govern espanyol i del Partit Popular, el més corrupte dels partits de Europa, ha anat a defendre les bonances de la seva reforma laboral. Naturalment, nosaltres no compartim això. Veurem com acaba aquesta cimera social, si perdem o guanyem aquesta oportunitat per construir l'Europa social, l'Europa de les persones. I mentrestant, cal parlar també de la manifestació de demà a València pel tracte just. Els valencians estem infrafinançats. Fa molts anys que nosaltres ho estem denunciat i finalment sembla que la majoria de la societat valenciana se n'ha adonat. Al marge de les nostres idees polítiques. Si no tenim un finançament correcte, mai podrem posar en marxa polítiques de protecció social que garantisquen una bona sanitat, una bona educació, una bona protecció social, ambiental, una bona gestió del territori als valencians i les valencianes. Ja sabeu, som una comunitat autònoma pobra. La nostra renda per càpita és inferior a la mitjana espanyola i no obstant això donem més diners a l'Estat des que després rebem. Així no podem continuar. És necessari que plantem cara, que tots units, valencians i valencianes, demanem i se tracte just. No estem demanant cap prioritat, estem demanant únicament un tracte just. Esperem que funcione molt bé la manifestació de demà a València. Nosaltres des de Brussel·les farem també el que podrem per ajudar-la, per acompanyar aquesta reivindicació que hauria de ser el més unitària possible. I aprofite per donar-li les gràcies al col·lectiu de Compromís en la Safor Valldigna per haver-me regalat aquesta samarreta que he pogut utilitzar avui. Així els teniu. Moltíssimes gràcies, molta força, demà lluitem i cridem tots junts i demanem el que és justament nostre, un finançament just per als valencians i les valencianes.